Diuen que les calles musicals conten màgic. A Ninos Meliana hi havia una tribu que un bon dia va decidir descalçar-se. Vam deixar totes les sabates i els calcetins. Vam córrer per un passadís i vam aplegar a una cova on vam trobar una xiqueta que tenia unes varetes molt màgiques i que sols es podien veure en la foscor. Que tots i totes anàvem a utilitzar ixes varetes per a pintar-nos els peus. Ens agradava moltíssim. També vam xafar l'aigua. Ens agradava molt amagar-nos. Lancejant-nos amunt i avall. Pujarem unes muntanyes de color blau. De la muntanya trobarem pedres i plomes per a fer-nos massatges. Vam trobar uns pincells de molts colors i vam decidir pintar-nos les ungles. Ens vam topetar en unes serps que estaven molt delicioses. I disfressar-nos d'algun animal. Però el que més ens agrada és dormir tots i totes juntes baix les estrelles i la lluna. Bon dia. Les sabates, com no ens agradaven, vam decidir donar-li vida i color. I també pintàrem els peus d'una sàvia. Però el que més ens agradava era ballar, ballar i ballar.
cerca a mí y se me enfrente al coche.